Santa Coloma de Farners ha inaugurat el nou Centre de Recursos per la Inclusió Activa de Persones amb Diversitat Funcional. El centre oferirà assessorament, informació, orientació i formació amb temes vinculats amb discapacitat en general. En aquests moments, és a dir, això és el centre de recursos, no? Però en aquests moments el primer que es farà en aquest centre de recursos és acollir el centre ocupacional de la Fundació Astres. El centre de recursos pertany a la Fundació Gentis i la Fundació Astres, juntament amb la Fundació Gentis, pertanyem a Plataforma Educativa. Llavors, la Fundació Gentis ens ha cedit els espais perquè el centre ocupacional pugui començar a iniciar la seva activitat. El centre ocupacional que tenim aquí darrere acollirà en aquests moments, en una primera fase, val? Perquè això s'ha d'ampliar, en una primera fase a 20 persones amb discapacitat intel·lectual i que vindran acompanyades dels professionals que, bueno, que estan amb ells i que els acompanyen amb allò que necessitin. És a dir, la persona que ve aquí és adulta, té més de 18 anys, per tant, ve a treballar, però no hi ha una relació, no hi ha un contracte laboral, sinó que bé, el treball és terapèutic per ell. Val? Llavors, cada persona treballa al seu ritme, nosaltres ens acomodem moltíssim a les necessitats i les limitacions i capacitats que pugui tenir una persona. Aquí, en aquest espai, hi ha despatxos i després hi ha una sala molt gran, diríem que com molt, molt neta, molt clara, perquè bueno, volem que també sigui un espai de calma, de relax, que sigui un espai dinàmic, però que també sigui un espai que ofereixi calma i relax. I a més, amb aquests voltants que tenim, són fantàstics perquè això segur que ho aconseguim, no? Aquest centre es preveu una ampliació, val? Ara hi ha el centre ocupacional que ocuparà els espais que hi ha ara i llavors la idea és fer-ne una ampliació perquè doncs, es puguin atendre on hi haurà uns despatxos, on hi haurà diversos espais que es podran atendre doncs, a famílies per donar informació i fer altres tasques de hi haurà uns despatxos. Bé, la idea és que el centre doncs, creixi, no? Yo solo tengo que agradecer mucho a todas las personas que lo han conseguido, porque para mí era súper importante que la Sara estuviera aquí en su pueblo, que no tuviera que estar cada día en el autobús para arriba y para abajo, para Girona. Y bueno, solo tengo palabras de agradecimiento y bueno, estamos muy emocionados porque no pensamos nunca que Santa Coloma pudiera tener un centro donde los acogiera. Siempre veíamos el futuro un poco, pues, un poco oscuro en el sentido de que veíamos que tendrían que estar fuera, de salir. Y el hecho de que ahora veamos que lo tenemos aquí, al costado de casa, pues para nosotros es muy importante. Es nuevo. Nuevo. Y es muy espacioso, ¿eh? Ya sé. Tiene mucha luz. La luz. Todo nuevo. Sí. Y tú tienes muchas ganas de venir, ¿eh? Sí. ¿Tienes ganas de venir o no? Sí. La Sara, por ejemplo, antes le costaba más, bueno, ahora pues le cuesta hablar un poco, pero sí, antes era más cerrada, ahora ella está más abierta, salen por el pueblo, caminan, todo el mundo las conoce, tienen otra visibilidad, ¿saben? El pueblo, que antes había mucha gente que me decía, no vemos a Sara, y claro, pues eso, era Girona a casa, casa Girona, y no, ella... Además, hacen muchas actividades porque hacen danza, hacen teatro, balonmano, salen a caminar... Bueno, muy bien. La Sara ha ganado. En conclusió, l'espai servirà com a centre de referència de la Fundació Astres a Santa Coloma de Farners, però el treball el portaran a terme dins la comunitat per incrementar la inclusió. Més filtres.